Aquest cap de setmana es disputa la final a 4 de la Lliga Femenina Challenge, on la jugaran Cap Estepona com amfitrió, Recoletas Zamora, la Penya i el Paterna. Anem a analitzar el partit del Penya Paterna. Per part de la Penya, venen de guanyar el partit de tornada al Poliesportiu Municipal de la Plana per 68-63 i fan història perquè és la primera vegada que estaran a la final a 4. Per part del Paterna, venen de guanyar amb un més 26 a Vantage Towers Alcobendas i serà la tercera vegada que estiguin Paterna a la final a 4. Per l'altra part del quadre estaran Recoletas Zamora i Cap Estepona com amfitrió. La final es jugarà el diumenge 5 de maig a partir de les 5:30 de la tarda i es podrà seguir per al Twitch de Baloncesto ESP o per Canal FEP. El partit de la Penya es jugarà el dissabte 4 de maig a partir de 7:15 i també ho farà Twitch Baloncesto ESP i també per Canal FEP. Les baixes per al partit del Penya Paterna són: per la Penya presenten la baixa confirmada de Vinyoa. Pel Paterna no sabem si jugaran Aguazam, Elena Buenavida o Clara Che, que aquestes 3 jugadores estan vinculades amb València Bàsquet. Moltes gràcies per sentir-nos a Huracà Verd i Negre, subscriviu-vos, activeu la campaneta i esperem diumenge a partir de 7:15 de la tarda o quan sigui celebrar l'ascens a la Lliga Femenina Absoluta. Força Penya!